serà el perfum d'arròs i blat, seran les plomes del vol d'un ocell. Soc Josep Roca, tinc 66 anys. Mireu, Amore per mi ha representat obrir una finestra a la realitat. Aquesta realitat amagada, aquests somnis i fantasies que moltes vegades ens venen al nostre pensament. El que més m'ha agradat ha sigut l'expressió de lectura fàcil, propera i sense tabús. Voldria destacar que l'editor ha plasmat una història plena de sentiments. La seva lectura et transporta més enllà de les rutines. M'identifico amb alguna de les trames i personatges també. I com tothom, ens agradaria formar part d'aquesta història, ser part d'aquesta història. Recomano aquest llibre perquè considero que és una realitat que la majoria de nosaltres ens agradaria viure des de la vessant sentimental, emocional i amorós, independentment de l'edat i el sexe que tinguis. I que el nostre amor sigui etern.